va al municipal Joan Capdevila sabent que una victòria assegurava la permanència i evitava patiments en la recta final de temporada. Davant tenien el Torreforta, immers en la lluita per la permanència i que venia disposat a plantejar un partit molt físic. Els de l'Urgell van gaudir de les primeres oportunitats a càrrec d'Esteve i Rafa. A poc a poc el Torreforta va anar imposant el seu joc, arribant amb perill a la porteria defensada per Joel, impecable durant tot el partit amb grans intervencions. Primera part dominada pels porters, primera part sense gols. Tot just començarà la segona meitat, arribaria el premi pel Tàrrega, jugada per la banda de Vendrell, que Rafa culminava enviant la pilota al fons de la xarxa. Amb el gol van arribar els millors minuts dels locals. Els de Dumarc es van llançar a l'atac buscant sentenciar el maig. Vendrell ho provava amb un xut des de fora de l'àrea. I en la jugada següent, el col·legiat no va veure un clar penal com és sobre Nuno. Els minuts finals van estar plens de nervis i interrupcions. Es van jugar fins a 7 minuts de descompte, però el Torreforta, ja la desesperada, va ser incapaç de crear perill i finalment els 3 punts i la salvació es quedaven a l'Urgell. Salvar la categoria sempre, sempre és important, feu tres jornades abans d'acabar la Lliga mmm, també és important, el que passa és que sembla que estiguem patint molt i de fet fa 4 jornades que pràcticament virtualment tots estem salvats, no aleshores tampoc crec que haguem patit per salvar la categoria i crec que això és la notícia positiva, que el tarda un any més malgrat que no té reforços de jugadors de segona vena i tercera divisió, doncs, doncs tira l'equip endavant i salva la categoria d'una manera doncs, còmoda i això té molt de mèrit. A falta de tres jornades per acabar la competició, salvació a la butxaca per l'equip d'Unedumar que continua assolint èxits a la banqueta del Club Targarí.